L'Ajuntament de Tarragona construirà un parc infantil inclusiu al tram del carrer Ixart entre Emperador August i Estanislau Figueres. S'ha dissenyat tenint en compte les necessitats de nens i nenes amb algun tipus de discapacitat física. El projecte preveu l'eliminació dels aparcaments per a motos, però el consistori no descarta fer-ne de nous als carrers pròxims. Nens i nenes que van amb cadira de rodes, o nens i nenes que tenen problemes d'invidència, o nens i nenes que tenen algun tipus de discapacitat sensorial, o del tipus que sigui, tinguin elements de joc juntament amb tota la resta de nens i no de manera segregada. És a dir, no generem espais diferenciats, sinó que és un mateix espai amb el nexe comú de la canalla. No? La remodelació del carrer Ixart respon a la voluntat de dotar el centre d'espais més amables, traient el protagonisme als vehicles, un projecte que harmonitzarà amb la pacificació de la plaça Corsini i el carrer Canyelles, formant un eix per a vianants que quedaria completat amb una futurible reforma del primer tram del carrer Ixart. Estem generant un eix al centre, vull dir, són peatonalitzacions, si es vol, perfectament compatibles i fan un dibuix des de dalt amb sentit. El missatge que volem donar és que el centre és per venir a viure'l i que mancances que abans hi havia les anem revertint en la línia de que, això, doncs, que pensem en la ciutadania més petita. No? Les obres del carrer Ixart entraran en fase de licitació pròximament i costaran 85.000 euros. Tindran una durada de 2 mesos i es preveu que acabin a la tardor.